Començarem amb la presentació que farà el senyor Vives, que és el president de l'ICEA, que això sabeu que això s'organitza a l'ICEA, que és Institució Catalana d'Estudis Agraris, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. No sé si sabeu com funciona l'Institut d'Estudis Catalans, per tant, diguem que hi ha aquí una macroestructura de seccions i llavors hi ha les filials que depenem de seccions. I nosaltres som una filial. I dins d'aquesta filial hi ha Història Rural, que jo soc la coordinadora, que és qui ha organitzat això. Si ara ja esteu una mica situats i ara ella ens explicarà. Sí, hola. Bon dia a tothom. Agrair l'assistència de tots vostès, de tots els organitzadors i patrocinadors. Només amb un minut, perquè tenim molta feina avui, explicar el que és l'Institut d'Estudis Catalans, molt de vostès ho saben. Va ser creat pel Prat de la Riba l'any 1907 i és l'Acadèmia de les Ciències i de les Lletres de Catalunya. Per aquí han passat molts savis de la biologia, de la medicina, de les lletres, etc. Bé, i l'IEC té 28 filials, una de les quals som nosaltres, que és la ICEA, com ha dit l'Assumpta, que és la Institució Catalana d'Estudis Agraris. Aquesta va néixer l'any 76, quan hi va haver el Col·legi d'Advocats, va fer el Congrés de la Cultura Catalana, i a l'àmbit de l'agricultura va ser molt reeixit, hi va haver molts contactes, i a saber que tenia interès continuar-ho. Llavors, un grup van decidir crear la Institució Catalana d'Estudis Agraris l'any 77. Aquest any fem 40 anys, estem molt contents d'haver fet 40 anys, hem fet una sèrie d'actes i encara ens queda algun. I, bueno, la ICEA és molt polifacètica, té 9 seccions. Avui estem l'Assumpta, que és la responsable d'Història Rural, però hi ha moltes altres seccions de viticultura, agricultura, ramaderia, boscos. Demà aquí mateix hi ha una jornada d'un fòrum forestal sobre el Pi Blanc i abans de fi de mes tenim encara un tema del menjar i de més. Bé, només dic que el tema, hem parlat moltes vegades amb l'Assumpta, el tema de la masia rural és un tema que no solament pertany a la història de l'agricultura catalana, sinó que en aquests moments té una actualitat, com va quedar palès en el congrés que vam fer el passat any i que volem repetir, perquè per una banda hi ha moltes masies que ara tornen a viure, hi ha gent que es va viure per les explotacions agrícoles i de més, i s'ha obert totes les possibilitats de que donen aquestes masies de turisme rural, per fer celebracions, etc. I és molt important que moltes d'aquestes que havien estat arruïnades, que ara, quan es tornin a fer, es facin com cal. Ja hi ha legislació, però és important tenir en compte què és el que s'ha de tenir en compte per rehabilitar una masia. Tenim molts exemples, aquesta tarda veurem. I també és important, la sessió d'aquest dematí, és quins materials hi ha per arreglar-les. Jo no dic res més, Assumpta, perquè tu explicaràs una mica tot això. Bueno, doncs benvinguts i esperem que avui serà un dia molt rígid. Moltes gràcies. Bé, doncs explicarem una mica com ha sortit la idea de fer aquesta jornada. Com ella ha dit, vam començar a fer el congrés el 2015, que no sé si molts de vosaltres vau venir, però va ser molt d'èxit, nosaltres ens vam estar molt satisfets. Va ser un congrés que va durar 3 dies i amb la intenció de tocar tots els temes de la masia des de tots els punts de vista per tal que coneguem una mica la seva realitat. Per tant, interdisciplinar, etc., el que equival. No? A partir d'aquí vàrem decidir, doncs, veient l'èxit que havia vingut i que la gent va participar molt en els debats, per tant, ens vam donar compte que sí, que és molt actual, i això, d'altra banda, ens satisfà molt, almenys els que som de poble, de veure doncs, que el món rural doncs, té futur, esperem-ho, no? Encara que es diu que anirem tots a la ciutat, no? Però per això estem, per intentar doncs, mantenir la gent en el territori. No? Llavors, a partir d'aquí vam dir doncs, cada 2 anys, o sigui, cada 4 faríem un congrés, per això ell diu que segurament en farem un altre, i cada 2 farem un d'un tema concret. Llavors vam decidir veure quin tema preparàvem, a partir de propostes diferents va sortir aquest.
Aquest tema, que ara ell diu que és molt actual, jo tinc de dir, jo soc historiadora i arqueòloga. I jo puc explicar que el tema de la Masia, com he dit, com que soc de poble i el tema aquest doncs, veia que era molt important, porto molts anys anant a l'administració, a turisme, a patrimoni, quan començaven, que era molt interessant, a reutilitzar-se masies, ara per colònies, ara per turisme, i la gent anava perduda. Què fem? Com les adaptem? Tot plegat, només cal fer uns vàters aquí fora perquè estiguin vàters, només que hi hagi unes dutxes. Clar, i d'altres, doncs no. No? D'altres tiraven per terra la masia i deixaven la façana, que això segurament que algú de vosaltres ho coneix. Vull dir, hi havia, i no, és a dir, tornaves a turisme i tenc que era de patrimoni, tornaves a patrimoni i tenc que era de turisme, i per tant aquest tema, bueno, fa un temps que ja sabeu que s'hi ha posat, hem tingut l'ús de les masies, dels catàlegs de masies, que això ha portat doncs, molt de debat, a veure si està prou correcte, s'han posat a fer coses a través de turisme rural, a veure què es pot fer, què no es pot fer, això està molt bé, i per tant aquest tema que us dic en el Congrés va portar molt de debat. Vull dir, la gent va manifestar que si no es podia fer una masia nova, que si no es podia arreglar això, que si hi havia problemes per l'altre. Tema materials. Materials, puc dir, per exemple, també que entre els arqueòlegs és un tema que portem molts anys, que s'excava, s'arriba a un punt i a partir d'aquí, bueno, què fem? Consolidem, pugem una mica perquè es vegi una mica l'estructura. Com es puja? Es fan materials igual que els que hi eren o els fem totalment diferents perquè es vegi que és diferent? I fem amb materials actuals. Per tant, aquest tema ha estat molt polèmic perquè hi ha hagut coses que s'han fet d'una manera i no han agradat, se n'han fet a les altres i no han agradat. Per tant, el tema del turisme rural, de la masia, dels nous usos, què és el tema que ara parlem, quan això s'ha de tornar a rehabilitar aquella masia, com ho fem? Per tant, doncs, la jornada aquesta està totalment pensada així. Vull dir, començarem, i com us dic, que soc historiadora i arqueòloga, quan jo ara parlaré, que serà la primera, explicaré doncs, que el primer que cal és conèixer l'edifici. Perquè llavors coneixerem doncs, quins són els elements que són d'aquesta època, que són de l'altra, què podem tirar, què no podem tirar, per exemple, una mica això. I a partir d'aquí, el primer bloc és una mica què hem de fer abans de posar-nos a fer una rehabilitació. S'han de fer uns aixecaments, s'ha de fer uns estudis de paraments, etc. Això és el que serà el primer bloc. El segon bloc doncs, és, com dèiem, materials. Farem al mig doncs, un cafè, etc. baix, que van molt bé els cafès aquests, perquè així us coneixeu, així us donem a tot el telèfon, ara quedem, tu què fas? Vull dir, a mi, bueno, m'agrada molt fer-ho, vull dir, és un moment que està molt bé. El dinar sí que cadascú doncs, s'espavilarà. I després per sopar, a la tarda, ja parlàvem de dinar, l'esmorzar, el dinar, ja el sopar ja tocava, no? Molt bé. Bueno, això es veieu que estic com una mica no, nerviosa perquè ara comencem, esperem que tot vagi bé. Llavors, a la tarda tindrem doncs, exemples concrets de masies que han fet aquesta rehabilitació, que ens explicaran com els hi ha anat a fer el canvi, no? Vull dir, uns seran doncs, cap a turisme, d'altres cap a hotels, etc. Veureu, i és això també el que volíem, no? És a dir, volem tocar de peus a terra, volem que sigueu vosaltres els protagonistes que ens digueu o entre vosaltres que parleu, com hem dit, i finalment doncs, farem la cloenda. Això s'està gravant, Per tant, d'aquí uns dies això es penja i ho podreu consultar i podeu dir a qui no ha pogut venir, perquè sé que hi havia gent que no podia venir i m'ho han demanat, doncs podreu dir que ho podran consultar gravat. I també estarà previst publicar-ho. Esperem no tardar molt, perquè aquestes coses s'han de fer al moment, que és el moment que... Però a vegades hi ha problemes, no? Però esperem que sí, i per tant doncs, tot això ho podreu consultar si us interessa, etc. No sé si... Bueno, ja veureu que hi ha algunes persones que primer havien dit que vindrien unes i com sol passar a última hora no poden venir, vindran unes altres. Això en el moment ja es dirà, I no tenim res més així a dir, d'acord? Comencem, doncs. Ah, bueno, sí, volia dir això. Hem de donar les gràcies als patrocinadors,
que sí, perquè si no, sense ells no podríem fer aquest esmorzar. Tenim la Caixa i tenim quatre empreses que estan aquí a la part de baix, que ja, és a dir, ja els patrocinadors són quatre empreses de materials que ja, que a més tenen l'exposició aquí fora, que podreu mirar el que ells porten, i per tant doncs, donar les gràcies també a ells, que doncs, molt bé, que han participat i ha aportat doncs, la part econòmica, que també s'agraeix. Doncs, en res més? Comencem, doncs? Molt bé. Com dic, començo jo. I així ja... Em sembla que em posaré allà perquè així veuré el que parlo. Ja ho he dit, doncs aquí estaré d'hora. Aquí s'ha de fer res perquè vagi o ja va d'entrada? Ja va, ja em sentiu. Molt bé. Bé, bueno, doncs això, historiadora i arqueòloga, i també ja ho hem dit abans, que sóc la coordinadora de la filial d'Història Agrària de l'ICEA. Molt bé, comencem. El títol, veieu, que diu Evolució de la construcció de la masia, que torna relacionada amb els moments històrics. D'entrada us haig de dir que jo considero, o considerem, o es pot considerar, sí? No se sent bé? Que la masia... És a dir, la masia és un edifici, segur que tots vosaltres ho teniu molt clar, és un edifici que és com un edifici viu. A cada moment històric no? Té la seva, o les seves modificacions o s'adapta depenent doncs, de les necessitats dels propis... Aquí és el que tenim. He posat l'edifici de l'Avenc, que després a la tarda vindran i ho explicaran molt més en detall, però aquest edifici jo el vaig utilitzar per la meva tesi, i l'he agafat per explicar-vos doncs, això que us volia dir. És a dir, com diu aquí, qualsevol edifici és un document històric. Aquí veiem, aquí, és una part central, que aquesta, com veieu amb aquest arc, doncs, diríem que en aquests moments és la part més antiga. No? Per tant, ens diu que això és del segle XIII, etc. Com veieu, aquí sota això hi ha un espai i aquí també hi ha un altre espai. No? És a dir, jo com a arqueòloga vaig dir que hi ha un desnivell, jo crec que aquí falta una excavació. Per tant, en el moment en què els propietaris van decidir comprar-la, etc., em diuen què fem, tal, jo vaig dir que el que s'ha de fer primer és fer una excavació. Es va fer l'excavació i sí, doncs aquí sota surt part més antiga, no? Vull dir, del segle XI. Després a fora, perquè això és una gran masia, a fora en camp van sortir més antic, però llavors ja ho vam deixar. Però això, què vull dir? Que és important que quan comencem un edifici d'aquests, doncs pugui venir un historiador, pugui venir un arqueòleg i us pugui dir, bueno, doncs potser aniria bé que féssim alguna cata. Ja sé que a vegades això doncs la gent diu, home, que frenarà vull dir, tota la feina que volem fer amb els paletes i, per tant, allargarà el temps. Però, en canvi, podreu saber si la vostra masia té uns orígens molt antics i això és molt bo, no?, de saber-ho. Per tant, aquí podríem dir que és l'aportació arqueològica que jo reivindico com a arqueòloga. Després veiem que la part posterior que es fa és aquesta, que això és una gran cuina que ara aquí us explico, perquè això us ha explicat la importància de l'arqueologia, i ara aquí us explicaré la importància dels inventaris, que després us ho tornaré a dir. Ara aquest és per fer una pinzellada, no? Els inventaris, no sé si algú de vosaltres sap què és, però bueno, és una documentació que se sol dir post-mortem, que es fa normalment quan mor el pare de la família, podríem dir, bueno, això a nivell històric, ara ja no sé si això es fa, i queden doncs, fills petits, i llavors a vegades hi ha un tutor que entra mentre els fills es fan grans. No? Llavors es fa un inventari per tal que se sàpiga la casa com està en aquell moment. Perquè després doncs, la persona que es fa de tutor, doncs, si fa modificacions, etc., doncs se sap el que ha fet per tenir-ho controlat. Perdó. Per tant, aquests documents que surten a partir del segle XV, per això us dic que després us en tornaré a parlar, són molt importants perquè ho fa un notari, entra i va explicar el que troba. És a dir, obrim la porta d'entrada que està bé, que no està bé, que tal i qual. Entrem, trobem un pou a l'entrada, no sé què, no sé quantos. Entrem a l'entrada, és una entrada molt gran que hi ha doncs, aquesta part doncs, de cereals, que això altre.
t'ho va explicant tot. Pugem l'escala o a la planta baixa, anem a la... No, això d'anar a la dreta, això ho has de suposar tu. Llavors, doncs, hi ha la cuina, hi haurà el rebost, hi haurà el celler, puja al primer pis, hi ha la sala, hi ha les habitacions, etc. Clar, això és fantàstic per fer-te una idea, per recuperar, per veure com és aquest edifici. D'acord? Llavors, esclar, si depèn de l'època, doncs potser fins i tot t'està explicant com era anteriorment. Per exemple, aquí. Veieu que aquí hi ha això? Doncs et diu, bueno, això és del segle XV, vale? L'inventari d'aquí és del segle XV. I llavors et diu aquí, l'arc està pitjat pel mig. Per tant, això és d'aquella època. Tots sabeu que a finals de 15 o durant el 15 hi van haver terratrèmols importants quan caure molts edificis. Per tant, està dient que aquest arc era anterior, que la cuina és anterior, que va patir això i que la varen tornar a recuperar posant-li aquest. D'acord? Per tant, ja això hem dit que era del 13, ara aquí podem saber que això és anterior als terratrèmols. I aquí tenim, que aquesta està molt bé en aquest cas, perquè en el 16, sabeu que ja és el que us ensenyaré, en el 16 doncs es fa la gran masia catalana de tres cossos, de tres pisos, etc. Llavors aquí el que fan és que no destrossen el que ja tenien, sinó que ho mantenen, perquè aquesta també serà la cuina, etc. I fan els tres pisos, doncs ja veieu amb tots de detalls, hi ha tot el renaixement català que és un gòtic tardà, etc. Vale? Aquesta era, perquè llavors allà veieu el que us estava dient. Eh? Vull dir, anem per feina, que tinc moltes coses per dir. Bueno, llavors, en general, el tema de la masia té els orígens amb el mas cap al segle XI, quan es forma, que és el que ara us explicaré i que això ho hem estudiat els arqueòlegs. Cal dir doncs, que hi ha hagut bastant de menyspreu per part dels arqueòlegs. És a dir, sempre s'havia considerat, ja ho veureu, el tipus de construcció, no se li donava importància, era una construcció petita, evidentment, i semblava com allò, ah, és ancestral, sempre s'ha construït així, etc. I quan t'hi fiques i t'hi dediques, veus que no és així. Bé, llavors, el que us deia és que normalment es fa segons el sistema arquitectònic del moment. I si hi ha un romànic, doncs es fa el romànic. Si hi ha un gòtic, es fa un gòtic. S'adapta, que és el normal, no? Llavors, quins materials? Doncs també els del moment i del lloc. Per exemple, a Alemanya hi ha moltes masies fetes amb fusta, perquè allà doncs, la fusta la tenen com molt bé. Nosaltres aquí doncs, ho fem amb pedra. I llavors veureu també les diferències. O després, per exemple, doncs, quan és el guix, també s'utilitza el guix, etc. D'acord? Molt bé. Segle XI, que us està... Aviam si vaig ràpida. Us poso les característiques de lo que... de l'època, podríem dir, i llavors el model constructiu d'aquell moment. No? Com veieu, doncs, el segle XI es viu molt a la muntanya, interrelacionat molt amb el mateix medi, hi ha pocs conreus i sobretot el bosc. El primer romànic, ara, si voleu, això mateix que us dic aquí, veieu això amb el medi, com veieu, a més m'ha agradat posar-vos a diferents llocs, encara que n'hi ha més, en tenim més, però veieu aquí això, eh? Vull dir, això és una bauma. S'aprofita la bauma i s'hi fa una paret, i podria el sostre i s'hi construeix el mas. I aquí, que això és el Baix, es fa el mateix. Per tant, no és que puguem dir, ah, és que allò a la muntanya... No, no, al Baix es fan el mateix, a l'Empordà fan el mateix. Vull dir que veiem que és una cosa típica de l'època, perquè bueno, ara no ens tindríem temps de dir-ho, però clar, és el segle XI, que tot plegat doncs, comença ja, els carolins ja són fora, hem tingut els musulmans, s'han anat a la muntanya a refugiar-se i llavors van ràpids, però en canvi construeixen, com diem, amb el romànic. Veieu? Us he posat aquestes perquè veieu les cantonades. I aquesta d'aquí, a més, veieu com està feta la paret, tan ben feta, tan recta, tirada a plom. És a dir, no pot ser això que us deia, que deia, oh, això... No, no és veritat, això està molt ben fet. Una vegada, ara, perquè aquí molts de vosaltres sereu constructors, però jo fa anys que vaig presentar aquesta diapositiva o aquest treball, i hi havia un constructor i a la sortida em va dir, escolta, està molt ben fet. Les cantonades estan totalment lligades, fan unes parets que ara costaria trobar algú que sabés fer-ho també. Això és romànic. Vull dir, allà doncs, hi havia les esglésies romàniques, hi havia els castells romànics, i ells fan aquest tipus de construcció.
que com veieu, doncs, oi, hola, m'he passat molt, ho faig bé, no? Sí, que com veieu, doncs els paraments són llargs, veieu? Que aquí és molt interessant aquest tipus constructiu, perquè això està fet en paret seca. Llavors, aquí veieu que uns són llargs i d'altres, que són aquests petits, no és que siguin petits, és que són els mateixos però de través. I això és a doble cara i això lliga la paret. I són paret, imagineu-vos, això és del segle XI i veieu com s'aguanta. D'acord? Bueno, aquest altre, veieu, doncs això que us deia, això és a l'Empordà i és molt semblant una que l'altra. A sobre us he fet una cantonada perquè també veia això el mateix. Bé, aquí és, això són les plantes, aquest és el primer que hem vist, que és això, el que us estava dient, això és del segle XI, per tant, el segle XI és molt petit, tenen només dues estances i ho fan tot. Aquí tenen els animals i aquí viuen ells. I aquí tenen el llar de foc, i això és a tot arreu, no us penseu que això fos aquí. Aquí passa el mateix, ja són aquests dos, i aquest és aquell que hem vist que s'havia ensorrat, el de Súria. Quan ve el segle XII, doncs, no hi ha, ja ho sabeu, el segon romànic no fa uns canvis. L'únic que fa és canviar doncs, les pedres, no? Que estiguin més ben tallades, etc., però no és una diferència. A finals del XII sí que tenim una diferència, que és que comencen les ciutats, comencen a ser importants doncs, el comerç i es comencen a fer els animals, es tanquen, que fins llavors no es tancaven, corrien pel bosc, es tanquen i es comencen a fer doncs, llocs de tancament d'animals. I aquí, per exemple, doncs, tenim això i aquest aquí. Vull dir que són ampliacions, podríem dir. I ara també us diré en el XII doncs, com s'amplia amb el forn, que és el que ara us ensenyaré. Val? Aquest després el tornarem a veure, perquè com veieu aquí, això és el del segle XI, llavors aquí tenim l'ampliació del XIII, que veureu, és molt gran. I llavors això és gòtic. El gòtic permet fer aquest canvi tan ample de llocs. Segle XII. Al segle XII doncs ja comencem, és a dir, ja la gent no està només a les muntanyes, sinó que baixen a la plana perquè ja tenim una seguretat, vull dir, els musulmans estan molt lluny, llavors allà es comença a conrear cereals en sèrio, llavors aquí és un canvi també alimentari, etc., perquè doncs, es menjarà pa. I això es tradueix doncs, amb la construcció del forn, amb el graner, això que us deia que tanquen el ramat, i això és el segon romànic, que com us he dit, l'únic que fa és tenir conreus més ben... Ara, el que sí que és veritat amb l'anterior és que, per exemple, aquest, que us deia que això, aquí eren animals i aquí persones, doncs amb l'ampliació això ara passarà a ser el forn, aquí hi haurà el forn, i aquí també serà de persones i aquí hi haurà la llar de foc que abans eren aquí. És a dir, canvien l'utilització dels espais perquè ja tenen altres espais que ja els han construït pels animals. Per tant, és un canvi d'utilització dels espais interiors. Aquest és ben bé això que us estava dient. Això és l'excavació i això és el que les restes del forn, que és un forn doncs, fet a doble, amb una alçada, vull dir, no és el forn que coneixem ara, És un forn més aviat com l'ibèric, i aquí tornem a dir el mateix, aquí fixeu-vos que és important la part destinada als animals, i després veieu per les persones ja són tres, no són dos, sinó que ja són tres, per tant anem ampliant, això que us deia, que tot té la seva lògica, no es fa així perquè sí, sinó que ara, aquesta època, llavors... Com us deia, la diferència del parament doncs són això, és a dir, que estan polides, ja que són polides. No hi ha altra diferència, només que les fan més maques. El que diem amb el romànic, els carreus ben tallats, etc. El segle XIII té obertura perquè és el gòtic. Sabeu que el gòtic és una obertura mental també, no? Vull dir, per això ja hi haurà les finestres, els finestrals, es necessita tot aquest tipus. Per què es pot fer això? Doncs perquè tindrem la calç, per tant la calç ja farà que la paret no hagi de ser tan ampla, perquè no caldrà que sigui tan ben feta, perquè la calç fent argamassa doncs ja lliga la paret. Llavors, al no necessitar una paret tan ampla, la paret anterior també es feia pel sostre, que era de llosa, per tant també pesava molt. Ara també la teula pren importància i... Com veieu, doncs, això, el mercat fa que la ramaderia prengui més importància, no? Espais més àmplies, i aquí això que estàvem dient, quins materials? Bueno, doncs ja la calç pot s'utilitza, la tela pot s'utilitza, i això fa que hi pugui haver el mas de dos cossos,
que aviam si me n'en surto. No, sí, és aquest, eh? Però us volia ensenyar aquest. Us he dit, pieu, aquest aquí, per tant, en aquest moment s'amplia amb això. Aquesta part, que és molt àmplia, i per això podem dir que és d'aquesta època. Diem que és d'aquesta època perquè quan excavem trobem ceràmica, eh? Nosaltres datem amb ceràmica, d'acord? Molt bé. Vaig molt ràpida perquè hem d'arribar al segle XX, eh? Va, doncs aquí és el que tenim. Mas de dos cossos i dos pisos. I aquest és una reconstrucció del mas espanyol feta per un inventari. Això que us estava dient de la importància dels inventaris. Fins al segle XV no són tan explicatius com us he dit. Eh? Vull dir, són molt més escuets, diuen poca cosa, però bé. Continuem. El segle XV. Al segle XV el que tenim els inventaris, i aquí en aquest moment ens expliquen, bueno, sabeu que hi ha els masos rònecs, no? És a dir, que amb la pesta negra del 14 doncs molts masos s'abandonen, llavors en el 15 es recuperen, no? I això és molt interessant perquè doncs, a veure quins es recuperen i quins no. Tindrem doncs, la gran crisi del feudalisme i la sortida de la crisi doncs, és especialitzar-se. Llavors, per exemple, tenim el Bages amb la viticultura, l'Empordà amb la ramaderia, és a dir, cada un serà la manera de sortir de la crisi, eh? Amb especialització, depèn de les zones, amb el producte que sigui més adient. No? Llavors, aquí el que és important del 15, eh, en la part arquitectònica, és que si abans vèiem que tenien dos espais, que s'havia per tot, després hem dit tres, bueno, el tercer és el rebost, no? Doncs ara ja no. Ara els inventaris ens parlen de la cuina, ens parlen del menjador, ens parlen del graner, del pastador, etc. Per tant, anem ja diferenciant. El 15, renaixement. Renaixement, importància de la persona. La persona, importància del que fa. Per tant, ja es busca que cada lloc serveixi per aquella tasca que les persones... Eh? Per tant, al menjador mengen tots, a la cuina... D'acord? Molt bé. Llavors, ja ho hem dit, mas de dos cossos i dos pisos, que ja us l'he ensenyat abans també. Aquesta és l'evolució general, no? Veieu? El segle XI és aquest així petit, que és el que us he explicat, el segle XII l'ampliem, XII i XIII l'ampliem, aquí. Després us ho ensenyaré, perquè normalment al segle XI us he ensenyat una balma, però pot ser que sigui al costat d'una pedra, d'una gran pedra. Llavors, en el XIV-XV es puja de dalt de la pedra i es construeix sobre la pedra. Llavors tenim els dos cossos, eh, que dèiem, però sobre la gran pedra. I llavors aquí tenim, comencem en el XV, que comencem a parlar dels porxos, que fins ara, una cosa que ara serà molt adient, que nosaltres, els historiadors, en principi mai havíem donat com a explicació de l'entrada dels porxos, de que es facin coses més obertes, etc., el tema climàtic. En canvi, ara veiem que el tema climàtic els hauríem de tenir en compte. És a dir, nosaltres dèiem, imagina't l'important que era la dieta mediterrània, que allà on no es podia produir vi, com era cap als Pirineus, etc., es produïa vi, i era un vi dolentíssim. Ara sabem que no era això, perquè ara se'n va a fer vi als Pirineus i és pel canvi climàtic, no? Per tant, ara ho hem de tenir en compte una mica tot, no? És a dir, poder no sabem per què els porxos, poder els romànics necessitaven, doncs, perquè tenien fred, etc., no? Bé, per tant, aquesta és l'evolució general que passa. Segle XVI. Segle XVI és molt interessant el tema aquí, perquè ara parlarem de la gran masia catalana, la dels tres cossos, els tres pisos, la importància de la sala, que és un lloc molt emblemàtic, i aquí hi ha hagut doncs, un debat entre historiadors i arquitectes, etc., en quin moment surt la sala. No? És a dir, fins no fa massa es considerava que la sala es construïa després de la sentència de Guadalupe, és a dir, per part del fet de ser rics, i ja no està lligats per ser remensa, doncs ocupien un espai que era un espai que... La sala és un espai que ja surt en el segle XI, però entre la classe noble. Eh? I llavors aquí ara passa... Per això es considerava molt bé. Però llavors quan tu dius, va, doncs no miro només els rics, miro tothom, fins i tot la Benc, que és una masia que veieu que està molt bé, no és en el 15, és en el 16. I no és a principis, sinó a finals. Perquè llavors en el 16, quan us he vist explicat el 15, que us he dit tantes calamitats, que us he explicat que guerres, ja ho sabeu que hi ha la guerra civil, remensa, etc., que hi ha els terratrèmols, en el 16 comencem a recuperar. I per tant, s'haurà d'esperar que hi hagi una recuperació econòmica total per tothom, i això serà a finals del 16. Per tant, és a finals del 16 quan tenim la sala.
I llavors això és interessant perquè serà a totes les masies. Fa molta gràcia perquè jo, per exemple, amb l'inventari jo vaig fer allà els tres cossos, els tres pisos, finalment vaig dir, la vaig a veure, perquè era per allà i la podia anar a veure, i no era com l'havia pensat jo, no? És a dir, era una masia que no es va construir tota de nou, que és el que sol passar, quan ja existeix, però tothom ha de tenir la sala. Llavors eren dos cossos i un al costat, aquell era la sala. Hi ha masies petites que dius, no, doncs també tenen la sala. És a dir, la sala la va tenir tothom. Tothom. És allò, quan hi ha una moda, tothom intenta fer el que té tothom. Per tant, la sala va ser i és un lloc molt simbòlic per a la família. Vull dir, tots vosaltres sabreu quan es va a pagès, amb una... passeu a la sala. I llavors allà a la sala, com sempre explico jo, doncs hi ha una taula, no?, que està feta, doncs, amb els arbres de la família, no?, del patrimoni. I ho diuen com aquell carrer, mira, això és del nostre bosc. No? Llavors tothom sap que tenen un bosc, que si és molt gran la sala, la taula vol dir, doncs, Déu-n'hi-do, els anys que fa que tenen el bosc. No cal explicar-ho, només fan passar la sala i ja t'ho diuen tot. No? Llavors hi ha les capelletes, vull dir, d'acord? Per tant, és un, com ara us hem estat explicant, la cuina, el menjador, etcètera, tots tenen una funció. La sala és una funció d'ostentació o de demostrar que després sí que es fa servir per repartir, però la sala no s'utilitza normalment, s'utilitza el menjador. La sala és per dies determinats, per fer venir les visites, etc. D'acord? És interessant, no? Tot això és el que us estic explicant aquí, no? És a dir, es recupera, és important la immigració francesa, perquè doncs, molts també seran constructors. Bueno, això ja us ho he explicat ara, eh? Una cosa que és important és això, és molt important també de cara a la masia, és que després de la guerra, és a dir, durant la guerra hi ha gent que es dedica a la guerra i viuen de la guerra, d'acord? Una vegada s'acaba la guerra, i ara què fem? Doncs pues es dediquen al bandolerisme, no s'ha de fer altra cosa. Es dediquen a anar a robar, es dediquen a saltar camins, etc. Clar, això fa que hi hagi una inestabilitat i, per tant, això és... Sí, ara vaig molt ràpid. Això es tradueix en construccions defensives, d'acord? Per tant, quan tenim una construcció defensiva, pot ser que sigui del feudalisme, que ja seria anterior, però també llavors amb cases normals, doncs pot ser que sigui per això, com ara aquí. Veieu? Aquesta torna a ser la vent, com us deia, de tres pisos i tres cossos. Aquesta és la sala, normalment la sala és la part central, a dalt el graner, perquè doncs, ja, ara ja tenim un reu important de gra i el posem a dalt, i l'entrada que també doncs, permet deixar-hi totes les eines de la camp, etc. I aquesta doncs, és una que en aquest cas és a l'Empordà i en aquest cas és per defensar-se dels corsaris, que també hi havia hagut doncs, la guerra turca, etc. etc. D'acord? I ara comencem una altra font, que aquesta és molt interessant, que són els tractats. En aquest cas us he posat el llibre de Fra Agustí, que no sé si el coneixeu, aquí us he explicat una mica, no? És del segle XVI, com veieu, que el copia d'allà, i llavors aquí són trossos que està molt bé, perquè t'explica doncs, si és en una muntanya, busca que hi hagi un recés i qui serà bo per les aigües. Si és a dir, el lloc d'emplaçament, no? I diu que fes un pou, si no tens aigua, és a dir, va donant les seves explicacions. El segle XVII i XVIII són uns segles molt interessants, que jo quan parlo amb la gent no ho saben, perquè són uns segles, el XVIII sobretot, d'una gran prosperitat. És a dir, després del 1714, que tots ho tenim com una mica mal, un moment històric dolent, llavors resulta que a partir d'aquell moment tenim una pujança econòmica tremenda. Si aneu als pobles, fixeu-vos, en els llocs més antics, fixeu-vos com es diu, de les cases, les llindes, moltes, veureu, moltes, 1700 i pico. És a dir, es construeixen en aquest moment. Què és el que està passant? Bueno, doncs tenim una millora del rendiment dels cereals, la vinya serà molt important, ja ho sabrem, no? Tindrem el blat de moro, que serà molt important per a l'alimentació, perquè fins a aquell moment la gent passava gana. Això és base alimentària. I aquí és el que dic, el futur. Pues comencem a tenir el tèxtil de forma important en el món rural. Clar, això és molt important perquè molta gent del camp que no tenia prou diners doncs poden anar a treballar. Llavors, això, per què passa? És a dir, tenim un traspàs de la producció de les ciutats al camp perquè al camp la gent no està organitzada i se'ls fa pagar doncs, el preu que volen. No? Llavors, però bueno, això és el principi. No? Clar, això farà que hi hagi un impuls de formació dels pobles
I llavors, com us he dit, aquest gran auge econòmic es tradueix en que, doncs, de la mateixa manera, hi haurà un traspàs migratori, doncs, a anar a la ciutat a treballar o bé a cases importants, no? I llavors tenim els Mossos i els Minyones. Això en què es tradueix en la part arquitectònica? Doncs que hi ha ampliació de les cuines, que hi ha graners nous, que hi ha cellers nous, ara us ho ensenyaré. I llavors, això és important aquí, perquè doncs, com que tenim els Mossos i les Minyones, doncs, aquests viuran a dins de la casa i per tant doncs, es faran separacions per separar les habitacions d'uns i dels altres i es fa amb materials doncs, més... Ja, aquest aquí. Es pot fer, és en el moment que surt el guix, es pot fer amb materials perennes. Aquí tenim una paret de fusta. D'acord? Això és interessant, no? I llavors, com us deia, doncs, la producció del vi, que això doncs, és una excavació. Ara aquí, això ja és l'últim, això ja són inventaris, que veieu, us ho he posat perquè veiéssiu, doncs, veieu la quartera de guix, que és el que fan servir, enllosar la cuina, que és en aquests moments, arreglen la teulada, vale? Anem ràpids, eh? Aquest és un altre, el menjador gran amb dues taules, la cuina xica, la cuina gran, el graner vell, el graner nou, l'altre graner, i la cambra de les Minyones, vale? Vull dir, ho veieu que això t'està indicant doncs, un moment econòmic tremendo. Aquesta és molt interessant, perquè aquesta, segurament que molts de vosaltres heu vist que les grans masies tenen una esglesieta al costat, eh? Que són esglesietes privades, que en aquest moment, fins ara, doncs, hi havia molts capellans a tot arreu, i moltes famílies tenen el seu capellà, i llavors feien missa allà a la seva esglesieta. No? Doncs aquestes esglesietes es construeixen en aquest moment. Llavors aquí us he posat doncs, com un justifica per què necessita la seva esglesieta, que fa molta gràcia. No? Primer ja et diu que són molt opulenta, eh? Tu, i llavors diu, podríem venir-nos a robar. Però bueno, ja sabeu que les cases de pagès no es tanca per fora, es tanca per dins. No? Llavors diu, bueno, no podem tancar. I per anar tots a missa com si hi anessin tots. No? Com si amb les Minyones i els Mossos anessin tots a missa. No? Però bueno, és una justificació. Com que no podem tancar, llavors ens vindrien a robar, per tant necessitem poder fer la casa, una església al costat. No? Clar, que ho fa un d'aquests, doncs tots la volen. No? I és el que està passant en aquest moment. I ara ja em sembla que... vale, aquesta és la... això. Llavors, quins canvis tenim? Això és molt important, és a dir, sí que per dins es fan coses perennes, eh? Que per tant es tira a terra i tornem a tenir la masia tal qual, i l'altre element important és això, és a dir, es construeix un cos, eh? Que si ara us hi fixareu, veureu que moltes el tenen, moltes vegades és al davant, a vegades és al costat, a vegades és entremig, un tros aquí, un tros allà, i aquí us he posat això de Fra Agustí, perquè és molt interessant aquesta època, podríem dir que els grans senyors molt són rendistes, eh? Vull dir, inverteixen doncs, amb altres coses a la ciutat. No? Llavors ell diu, per exemple, jo aquí hi he estat, i ho sé, que aquí doncs, hi ha les habitacions dels amos, no? Aprofiten, i una és el despatx, que és on té de passar comptes, no? Per tant, és una construcció, com veieu, tres cossos, amb balconades i bueno, potser és que la part climàtica que dèiem, molts de vosaltres recordareu, perquè els que són mica grans, que aquí solia haver-hi penjat el blat de moro, no? Si feineja, etc. No? És molt interessant també veure aquesta cosa. I del 19-20, ja és l'últim que explico, és que bé, sembla que moltes famílies de grans patrimonis doncs, es van endeutar, es van picar els dits, i llavors van començar a vendre trossos de patrimoni i a partir d'aquí doncs, aquesta repartició va anar com per masovers que s'hi van construir cases. I és l'últim que dèiem, no? És a dir, com es construeixen? És a dir, cada moment hem vist que es va construint, segons el temps de... Doncs es construeixen amb... El, bueno, és aquesta, no? És a dir, fan, imiten la masia, la forma constructiva és molt més senzilla que la masia, com veieu, vull dir, ja no es construeix amb pedra picada, etc., sinó que ara s'intenta que dins hi hagi tot el confort que porta aquesta època, no? Bueno. Vale, sí, també us he posat els indians perquè són formes constructives d'aquesta etapa, però ni un ni l'altre podem dir que aporten, és a dir, aporten elements, no? És a dir, detalls, eh? Però no és cap estil arquitectònic. Molt bé, acabo i estic contenta perquè ho he explicat tot, no em pensava, perquè com veieu ja havia molta matèria. M'ha dit que ara és el moment que em tocava acabar i perfecte.
Espero que us hagi agradat i si no, doncs ja podem comentar-ho després. Hola, sí, gràcies, Assumpta. Bé, ara passarem a la segona ponència del dia d'avui, que serà anàlisi i aixecament de l'edifici, que serà en Jordi Chiques, que és enginyer tècnic en topografia de l'UPC, i Raül Rubio, que és arquitecte tècnic de CAPTAE. Bon dia a tothom. Tal com ha dit l'Assumpta fa un moment, doncs el pas previ a una intervenció, ja sigui una masia o qualsevol edificació, doncs és el coneixement màxim de l'edifici a intervenir, i és a dir, conèixer l'estat actual amb la major precisió que puguem. Això es pot fer doncs, bé amb mètodes directes, amb cinta mètrica i croquis de tota la vida, o ho podem fer per mètodes indirectes, ho vam començar fent-ho amb taquímetres, avui apareix una mica amb desús, no? Després vam tenir distanciòmetres electrònics, estacions totals, això ens va permetre ja fer-ho amb més precisió i arribant a llocs on abans no podíem, i diguéssim que l'últim pas de mètodes indirectes doncs seria l'aixecament amb escala làser 3D. Des del taller de patrimoni de l'escola, de l'Escola Politècnica Superior d'Edificació de Barcelona, però que és l'escola d'aparelladors de tota la vida, que és més curt i ens entenem millor, doncs no disposàvem d'aquesta tecnologia, i vam fer un conveni amb l'empresa CAPTAE, i el que us explicarà ara el Raül Rubio, que és el gerent d'aquesta empresa, perdó, és no tan sols com es fa l'aixecament amb aquesta tecnologia, sinó el que és més important és fins on podem arribar un cop tenim aquest núvol de punts i aquest aixecament fet. Al final, sé que aquí hi ha molts arquitectes i el que busqueu és alçats, plantes i seccions. Bé, tot això es pot aconseguir amb aquesta tecnologia, el que farem sempre, però a més podem anar una mica un pas més enllà. I això és el que el Raül us explicarà ara mateix. Quan gràcies, vulguis. Jordi. Se m'escolta, no? Sí. Bon dia, gràcies a tots. Bueno, comencem, no, espero no passar-me el temps. I, directament, què es feia fins ara? I parlo en passat, perquè nosaltres ja no en fem això. Necessitem un mapa i ubicació de l'edifici o de la masia que hem d'analitzar. Com a molt, bueno, demanem un topogràfic que ens dona un topogràfic senzill de murs, corbes i nivells. Podem fer un reportatge fotogràfic de quantes fotografies, de 100, 500, 1.000, 2.000. Al final, omplim l'ordinador d'informació en base digital, però és molta, molta informació que després és difícil de manegar. Ens donen croquis antics, podem tenir croquis nous, però al final són un munt de papers que diem, què faig amb aquesta documentació, no? Perquè, què puc muntar? Pues al final, què puc muntar? Com a sort, com a molt, podem muntar un plànol 2D. Que, algun abusarà, potser pot fer un model 3D, però segurament no serà precís, no? I amb aquest plànol 2D, de tota la informació que tenim, pues podem treure alguna secció més o menys ajustada a la realitat, no? Però clar, som al segle XXI, per què no traspassem la realitat directament a l'ordinador? Seria molt més fàcil, no? I és el que fem nosaltres. Nosaltres som un estudi de la sacrometria que el que fem són aixecaments 3D amb láser escàner, ¿vale? I és això, traspassem directament la realitat a l'ordinador. Com es fa això? A fora es coneix com a reality capture, que és la captura 3D d'entorns reals. No només capturem les dimensions dels elements de l'edifici, de l'estructura, el que ocupa dimensionalment, sinó és molt important saber la posició espacial d'on està, no? No només on està l'edifici, sinó dins de l'edifici de la masia, on està, quina coordenada té la porta, quines coordenades té la porta, quina coordenada té la pedra, quina coordenada té l'esquerda, no? També és molt important saber l'aspecte, el color, la textura dels paraments, per exemple, i amb diferents usos de tecnologies podem obtenir tota aquesta informació, no? I al final el que composem és un núvol de punts. Es poden composar, com ha dit el Jordi, amb un láser d'escàner, en topografia clàssica, en fotogrametria, escàners de mà, drons o vols aeris. Per a aquesta estructura de masies i edificis patrimonials, els que normalment s'utilitzen són escàners
terrestres, ¿vale? Escàner làser terrestre, que és un mesurament mitjançant un feix làser infraroig, com els de topografia, i el que fan és una captura de coordenades geogràfiques de forma massiva, no? De tot el que l'envolta. L'escàner fa una escombrat de 360 graus i recull dades de manera massiva de tot el que l'envolta. El resultat és això, és un núvol de punts, que jo crec que a partir d'ara l'escoltareu cada vegada més, és una metodologia que està en augment. I és això, és un conjunt de milions de coordenades existents posicionades a l'espai i amb veritable magnitud que representen amb rigor i precisió la realitat escanellada. Estem parlant d'equips que venen de la meteorologia, d'espais d'automoció, aeronàutica, i s'està començant a utilitzar el sector del patrimoni, o sigui que tenen precisions milimètriques, val? de mesura. Us porto un exemple d'una església, que estem, un projecte que estem treballant ara, i és un aixecament 3D de tot l'espai exterior i interior de l'església, i al final aquí el que es farà és una aplicació de realitat virtual, val? de l'església. Primer, a la promotora es farà una rehabilitació de l'església, ens van demanar un aixecament per fer un model 3D i fer seccions, plànols i fer un estudi a l'edifici, i al final ha derivat a fer una aplicació de realitat virtual per ensenyar el patrimoni. Això és un làser escàner situat a sobre d'un trípode, fem diferents posicions a dins de l'espai. Vale? Aquí ho podem veure a fora, a baix a l'esquerra, l'escàner, i al terra ho podeu veure en unes esferes blanques, que són unes referències que utilitzem per unir diferents posicions d'escaneig. Aquí tenim el meu company, i aquestes posicions d'escaneig després a l'oficina s'ajunta tota la informació i es crea un model 3D. Ara he de sortir d'aquí per ensenyar-vos. Quedeu-vos amb aquesta imatge de l'última posició que es veia el meu company. Ara estic en una aplicació que el que fa és un preprocés on ajuntem totes aquestes posicions que us he ensenyat algunes imatges. Aquesta última posició era aquesta. Desplego aquí el plànol. Si recordeu, el meu company estava aquí, l'altre company és el que estava fent la foto, aquí dalt. Llavors aquí és un visualitzador senzillet com el Google Street View, i tenim totes les posicions d'escaneig que s'han fet, no? de l'aixecament. Aquí es van fer 50, crec. L'altra imatge que s'ha vist és aquesta, per exemple. Intento anar ràpid, espero que no us maregeu. Aquí una altra posició on estan les referències i tinc l'aixecament de l'espai. Però clar, és un aixecament, o sigui, encara que aquí veieu una visualització, jo clico aquí i aquí sota em diu les coordenades de cada punt que jo clico. O sigui, tot està mesurat al mil·límetre. Vale? Ara, si entro a l'església, entro a l'interior, doncs tinc un aixecament exacte, tal com era, tinc les cagades de colom, inclús. O sigui que tenim tot aixecat i clar, la gràcia és que jo puc parar-me en qualsevol puesto i mesurar, per exemple, aquí. No m'hi veig. 269. Puc mesurar en qualsevol part, o sigui que tot està aquí. Pot treure una distància inclinada i fer un desplegament i veure la vertical real. O sigui, puc analitzar i mesurar qualsevol espai que estigui digitalitzat prèviament. Vale? Aquest aixecament es va fer en un sol dia. O sigui, és un escanellat molt ràpid. O sigui, vas fent posicions com si fos fotos 360. El que passa que al final tens no només la foto 360, sinó que tens la mesura de qualsevol píxel. Tots els píxels són coordenades. Vale? Si passem a el que es coneix com a núvol de punts, perquè això era una imatge però no es veu directament el núvol de punts, us poso un vídeo, no sé si sortirà l'àudio. Si no s'escolta, no passa res. Aquí el que fem és un vídeo que és a partir del núvol de punts. Aquí el que es veu són els milions i milions i milions i milions de coordenades agafades de l'espai,
i són X i Z, milions de coordenades X i Z, amb el seu RGB capturat al moment. Aquí sí que de moment és un vol de l'espai amb núvol de punts, el que es coneix amb un núvol de punts, que són milions de coordenades, i després a partir d'aquí sí que hem fet un model 3D i per fer aquesta aplicació de realitat virtual. Però aquí només n'hi ha coordenades, i aquí no s'ha fet un model 3D encara. El que passa és que les dades són tan denses, és un núvol de punts tan dens que sembla que estigui modelat. Aquí sí que podeu veure les parets, que són això, són milions de píxels, no sé si es veu. Són píxels amb el seu RGB, el color que toca. Això, com li explicava abans al Jordi, aquí és una representació, una imatge de com aixequem tot l'edifici, no? Que aquí es veu que està tot aixecat, interior, exterior, i com podem analitzar els paraments, les voltes, els capitells, i tot està mesurat i tot es pot seccionar i estudiar en conjunt o independentment. I aquí sí que ja passem, aquí sí que ja s'ha fet el model 3D i s'han aplicat textures d'alta resolució per fer aquesta aplicació de realitat virtual. O sigui, al final, amb les dades que tenim, hem virtualitzat l'edifici. O sigui que segueix sent un model 3D ajustat a la realitat, mesurat en mil·límetre, però amb una qualitat visual molt bona com per tenir la sensació d'estar immers en l'espai, no? Aquí es veu que és el model 3D. Això, a partir del model 3D podem fer qualsevol cosa, el que necessitem. La presentació. Sí, com diu el Jordi, es poden estudiar deformacions, desplomes, pendejos, qualsevol patologia que sigui apreciable o no, perquè potser té una deformació que no saps o no perceps en la vista, i analitzant el 3D pots descobrir patologies que no en sabies. I ràpidament, el benefici de treballar en el núvol de punts, doncs, aquests són uns pocs, no? uns quants que he posat aquí. Perfecta documentació de la base, com a base de projecte, inclús com ha dit l'assumpte, potser això és l'inventari del segle XXI. Jo no sé què passarà al segle vinent, però aquest jo crec que és el millor inventari que es pot fer ara mateix. No? Reducció de costos en la fase de projecte, evidentment, i minimització dels errors a la fase d'execució, perquè tens tota la documentació, i a més, tot englobat en un únic model 3D, sense croquis, sense fotos, sense res, o sigui, ho tens tot en un sol model. Possibilitat de combinar la realitat, que és aquesta escanellada, amb una futura modificació en 3D. Podem combinar aquest model 3D de la realitat i podem incorporar un model 3D d'una cosa futura, una modificació, i veure com s'integra. No? Evidentment, convertir la informació online, que avui dia és molt important, i a partir d'aquí, com he comentat, podem fer aplicacions de visualització 3D per analitzar deformacions, analitzar l'edifici, per fer difusió, per turisme, per educació. El que estem treballant ara, que ara surt un altre cop, molt ràpid, és això. O sigui, no puc ensenyar l'aplicació real, però tinc aquí un dels companys posat a unes ulleres de realitat virtual, i el que està fent és una immersió total a l'edifici. No? O sigui, ell està dins, ell està veient el que estem veient nosaltres. No? Està veient l'església, té uns comandaments on pot moure i saltar. Ara clicarà en un botó i saltarà cap endavant.
es podria moure físicament, però clar, hauries de tenir l'espai real com l'església per no xocar. No? Llavors, si no ho tens, pots tenir una sala petita i poder saltar. I pots incorporar informació, tota la informació que vulguis. És un espai virtual, o sigui, aquí podem posar informació, vídeos, personatges, qualsevol cosa. O sigui, es pot incorporar qualsevol informació. Aquí hem posat un vídeo, que tot apropa, si surt un vídeo t'explica una història del barri i de l'església del Mantal, que és aquesta. Bueno, més informació. I, evidentment, és un tour virtual, però amb gaire històric, evidentment. O sigui que es pot fer una visita virtual i donar-li tota la informació històrica i arqueològica que es necessiti, no? que es vulgui donar. I jo crec que, mira, porto 15 minuts just, i com jo estic, o sigui que jo tenia programat un quart d'hora just. Si teniu alguna dubte o pregunta, m'ho podeu preguntar al Jordi o a mi, si no ara, doncs després al coffee break podem parlar i us podem comentar coses. Res més, gràcies. Bé, ara farem la tercera ponència d'aquest matí, d'aquest primer bloc, que serà els estudis i anàlisis parietals de l'evolució històrica en l'arquitectura, a càrrec d'Isidre Pastor, que ja el tenim aquí dalt, que és arqueòleg i historiador de l'art. Res, en primer lloc, comentar que quan vam plantejar una mica la jornada dèiem de parlar d'estudis parietals, no tan sols a nivell de masia, sinó obrir-ho entenent que qualsevol estudi històric és susceptible d'aplicar un estudi històric. De la mateixa manera que no cal que l'edifici sigui històric per poder aplicar-hi un estudi de la seva evolució arquitectònica. Però en qualsevol cas, entenent que estem en el marc del Congrés de Masia i Territori, centrarem l'exposició en el que seria la masia. Tot i així, partim de la base de que aquests treballs són treballs interdisciplinars, és a dir, participen molts professionals, moltes disciplines. Podríem comentar que no només arquitectes, aparelladors, historiadors de l'art, documentalistes, arqueòlegs, restauradors, conservadors, com altres tècnics que participen en la posada en valor del patrimoni en el cas que sigui pertinent. No tots els casos que s'hi actua en elements patrimonials, la finalitat última és la posada en valor de l'edifici, però això no eximeix que tenim present que són edificis històrics amb una entitat patrimonial es puguin posar en valor aquests aspectes patrimonials. Bé, parlant del mètode, fem una mica una pinzellada. En el marc d'aquesta ponència tampoc és qüestió d'aprofundir ara en el que seria l'evolució històrica del propi mètode, sinó, no, si més no, plantejar una mica el que és la disciplina. Veieu una mica que el mètode es basa en el que és el principi estatigràfic. El principi estatigràfic bàsic rau en la seqüència temporal de la relació dels sediments, dels objectes, i de qualsevol element, és a dir, totes coses són susceptibles de presentar una relació entre elles. El principi estaria fonamentat en el que seria l'anterioritat i la posterioritat, és a dir, a partir d'una cosa és anterior a l'altra, podem presentar una seqüència evolutiva i és el que anomenem l'estratigrafia arqueològica. L'aplicació d'aquest mètode arqueològic, doncs, el podem aplicar a l'arqueologia, que de fet és on neix, a l'arquitectura, a la criminalística, a l'antropologia forense i a qualsevol disciplina que tingui una relació seqüencial de fets. Bé, el terme, parlem d'estudis
parietals, d'arqueologia de l'arquitectura, lectura de paraments, registre parietal, arqueologia vertical, estudi de paraments, historiografia de l'arquitectura. Com veieu, és una disciplina relativament jove, però que ja porta un bagatge considerable i només ja amb el que seria la terminologia ja podeu veure la varietat de concepcions que hi ha d'aquesta disciplina. Però en qualsevol cas, el que es tracta, i podríem una mica tindre tots present, del que estem parlant és d'estudiar l'element, és a dir, és l'estudi històric arquitectònic de l'edifici, amb tots els seus valors que tingui, tant l'arqueològic, el formal, l'artístic, el funcional. Tot això ho podem, a partir d'aquest mètode de registre, seqüenciar i documentar. La disciplina, doncs el que comentava, és una disciplina relativament jove, però força consolidada. Com veieu, segurament tots sou coneixedors de la diversitat d'estudis bibliogràfics en relació al tema, de revistes especialitzades, de cursos, màsters, simposis, tot el que considerem en el nivell formatiu, i ha esdevingut una especialització. Fins i tot hi ha equips que treballen en el que seria estrictament aquest estudi i anàlisis parietals, generalitzant el que seria l'estudi de l'edifici arquitectònic. El que comentava abans, participar de diversos professionals, cal pensar, per exemple, no sé, ja no entrarem a comentar la tasca dels conservadors restauradors en les actuacions del patrimoni edificat, però sí que m'agradaria remarcar la importància que té poder comptar dels estudis petris en relació als elements petris que conformen l'edifici. T'aporta molta informació tots aquests estudis complementaris en relació a l'evolució pròpiament de l'edifici. Evidentment, com hem vist amb la ponència que ens ha precedit, l'aplicació de les noves tecnologies en el que és el treball de l'arquitectura, del patrimoni i de l'arqueologia en general ha arribat a uns nivells impressionants en tot el que seria tant a l'estudi com després amb la difusió. I bé, quatre pinzellades per acabar de parlar del mètode, que serien els conceptes estratigràfics. És a dir, nosaltres l'estudi que fem dels elements, el primer que cal és identificar-los. Per això comentava, tant a masies com a qualsevol element, com fins i tot l'arquitectura industrial, el patrimoni industrial o l'arquitectura contemporània, podríem aplicar aquesta dinàmica, aquest estudi, aquesta metodologia, és identificar les parts, des de les obertures, portes, finestres, tot tipus d'encaixos, retalls, tipus de paraments, les cobertes, forjats, fins i tot fets constructius. En arqueologia parlem de fets constructius, el mateix que parlem d'una unitat funerària que la conforma, doncs, la tomba, l'individu, els esquelets que hi puguin haver. Doncs, a nivell de concepte també parlem del fet constructiu. Un fet constructiu, doncs, una porta, doncs, pot tindre la intencionalitat, encara que sigui un espai buit, no deixa de ser un espai construït. És a dir, en aquest nivell conceptual podríem allargar la xerrada el que volguessin i arribar força lluny en aquest sentit. El que importa dels conceptes aquests estratigràfics, les relacions físiques que hi ha entre els elements, és aquesta seqüència constructiva, la que ens permet disposar d'unes dades que després ens permetran presentar una evolució arquitectònica. Si sabem que una cosa és anterior a l'altra i la pots datar pels mètodes que corresponguin, pots presentar aquesta evolució arquitectònica. I a partir d'aquesta evolució arquitectònica també pots establir un marc cronològic. Tot això, us imagineu la presentació anterior, doncs, amb tots els colorins, totes les fases, totes les recreacions virtuals que es puguin fer, es fan. L'únic tema que cal tindre present és fins a on estem disposats a assumir el cost de fer això, i després entenent que això té que tindre també un requeriment, perquè si no, com veurem després, que us ho comentaré, no acabaríem mai d'estudiar l'edifici. Bé, el mètode, una de les parts
primordials és el que anomenem els replicats parietals. Està clar que per veure tot el que hem vist abans, aquesta identificació de les parts, els elements, les relacions físiques, normalment doncs els acabats que presenten els murs, els paraments, no ens permeten identificar aquesta seqüència constructiva o aquestes relacions físiques. Per tant, ens cal fer aquests replicats parietals. Aquests replicats parietals poden ser puntuals, com veieu aquí a la imatge superior, poden ser en extensió, poden ser manuals o poden ser a mitjans mecànics. A la vegada també una mica el discurs que presentem amb aquests estudis, que també ho veurem més endavant, són estudis previs i el que cal és optimitzar la informació que rebem de l'aplicació d'aquests treballs. Per tant, aquests treballs, el que comentava de la importància de que siguin fets per diversos professionals, ens permet optimitzar la informació. El que comentaven, la majoria d'aquests repicats doncs, també es fan conjuntament amb les directrius que es marquen des de la projecció arquitectònica per tal d'avaluar les pròpies patologies. A la vegada també disposem d'informació de la tècnica constructiva. Bé, tot això que hem parlat, doncs, com a disciplina científica que és, ho podem enregistrar amb unes unitats, amb unes fitxes, amb uns elements, una base de dades, pots establir-ho com vulguis, tot això relacionat amb la documentació gràfica pertinent. L'important primer és identificar aquests fets que estem estudiant, és a dir, l'estudi aquest parietal, entès el terme parietal com el conjunt d'elements o estructures que conformen l'edifici, doncs ens permeten cabir-hi tot el que serien pròpiament les estructures numeràries, les obertures, les cobertes, els paviments, forjats, tots els elements que creem, tots els tenim referenciats i a la vegada ens permet veure també les tipologies constructives, estètiques, artístiques de cada un dels elements. Ens permet aquesta unitats estatigràfiques en forma de fitxa, vincular les relacions físiques que s'estableixen entre els elements, es relacionen, s'adosen, es tallen, obren, doncs tota la seqüència de relacions físiques que es pot establir i després el que comentàvem, la importància de poder disposar d'una documentació gràfica exhaustiva. Evidentment, nosaltres sempre comentem que necessitem una planimetria força acurada, sigui ja en format 3D o amb el format que pertoqui, però com estem actuant d'estudis que van en funció d'un projecte arquitectònic, el lògic és optimitzar aquest detall de la documentació gràfica dels aixecaments planimètrics. Bé, el tema de l'aplicació del mètode, evidentment ara podríem parlar dels tipus d'aparells, però tampoc es tracta d'aprofundir ni extendre'ns ara amb els aparells constructius que es puguin documentar. Evidentment, tot l'aparell regular ja no hi entrem, podríem estar aquí parlant dies i dies, però que us feu una idea, és posar en valor tots els tipus de paraments constructius i d'aparell que es fa servir amb la construcció d'aquests paraments. No només els més singulars, sinó tots t'aporten informació i tots et permeten establir després la pròpia seqüència evolutiva de l'edifici. Elements arquitectònics, doncs el mateix, no només les parts monumentals, és a dir, el que ens fixaríem en qualsevol edifici d'una certa entitat, sinó en aquell edifici més senzillet, doncs, des de la motllura, la pica, la columneta, és a dir, tot ho podem referenciar. Després també el tema dels forjats i les cobertes, òbviament, aporten informació i no deixen de ser un dels principals elements que cal estudiar tant a nivell de la pròpia evolució històrica o arquitectònica de l'edifici com merament arquitectònica del projecte. Paviments, tots els paviments, és a dir, a l'hora de documentar una mica amb la voluntat de passar aquestes imatges, és a dir, no només anem a lo monumental, és a dir, l'arquitectura del país va molt més enllà del romànic i el modernisme, vull dir, hem de ser conscients de que a l'hora d'estudiar i de posar en valor hi ha altres arquitectures que cal tindre present, més enllà també del que seria pròpiament l'arquitectura tradicional. Veieu aquí també? Sí. Ai. Altres elements, el que serien les fusteries, instal·lacions, el mobiliari, els papers pintats, ja seria
doncs, anar a fila prim, però bueno, de fet també t'aporten informació, perquè el que estem parlant és de l'evolució constructiva o arquitectònica de l'edifici. Qualsevol element que t'aporti una datació, doncs és benvingut. I a més també el registre ha de ser sistemàtic i exhaustiu. La representació gràfica, aquí és un exemple de les possibilitats que hi ha, però com hem comentat abans, les possibilitats de les noves tecnologies són immenses. Veieu aquí els 3Ds que es poden fer. I bueno, una mica després parlar ja pròpiament del que és l'evolució arquitectònica. Tampoc és qüestió ara aquí de passar imatges, ja són doncs, més de 20 anys treballant amb aquesta disciplina, on hi ha actuacions molt, molt singulars, sobretot a l'hora de presentar-les, però una mica aquesta seria la idea final. Una cosa més senzilla, del més complex, el més senzill. Aquesta evolució arquitectònica permet establir unes cronologies, identificar uns elements, et permet també una avaluació patrimonial i també identificar aquells elements que estan, en cas de que sigui un element catalogat, quins estan protegits i quins no estan protegits. I després també és un pas important per tal de poder conservar i integrar amb el projecte arquitectònic. Entenem el que comentaven, que això ho podem aplicar a qualsevol tipus d'edifici històric, però si ens centrem amb les masies, cal compaginar tot el que estem parlant amb la funcionalitat i els usos. Vull dir, la importància de poder disposar d'aquest tipus d'estudis és poder-ho conjuminar després amb la proposta que es fa. Una altra imatge de les evolucions arquitectòniques que pot representar en el cas d'un mas, però vull dir, d'aquests exemples n'hi hauria bastants i no es tracta d'aprofundir ara en el tema. Aquí, el que volíem o preteníem a l'hora de presentar aquesta ponència és incidir en la importància de l'estudi històric com un estudi previ que aporta informació. Vull dir que en si aquests estudis parietals el que fan és aportar informació que afavoreixen el desenvolupament del projecte arquitectònic que es vol portar a terme. Com a estudi previ, clar, s'han de fer prèviament. Allò de dir, en el cas del Born, ens han sortit unes restes quan tothom hi havíem estat i tots teníem fotos, vull dir, potser l'únic que no ho sabia era el Ministeri, però els altres ho sabia tothom. Doncs amb això passa el mateix, a vegades. Moltes vegades entres a fer aquests estudis, una vegada ja està redactat el projecte i una vegada ja el promotor ja té la idea d'on ha de posar el moble i és pertinent primer disposar d'aquesta informació de la mateixa manera que es tenen altres estudis previs. Tot això estaria molt bé, però hi ha alguns elements que estan catalogats. I llavors, en els elements que estan catalogats, aquí hi ha un marc legislatiu vigent i un marc normatiu vigent. És a dir, la Llei del Patrimoni Cultural Català estableix que en l'article 34, això, que qualsevol projecte d'intervenció en un bé immoble d'interès nacional ha d'incloure un informe sobre els seus valors històrics, artístics, arqueològics, sobre el seu estat actual i també avaluació de l'impacte de la intervenció que es proposa en l'edifici. És a dir, tot el que han dit estava molt bé sempre quan tu ho volguessis aplicar, però quan està catalogat et deus amb això. Per tant, jo entenc, i és el que exposem sempre nosaltres des del col·lectiu de professionals, ja que és un requeriment, és allò, el semàfor es posa vermell, t'hi has de parar. Estàs d'acord o no estàs d'acord, però tu t'hi has de parar. Doncs aquí passa el mateix. Amb els béns catalogats s'ha de fer això, s'ha de complir i segurament tots tindreu experiències de que si tu no disposes d'aquest estudi, doncs des de la comissió la Comissió de Patrimoni Pertinent no autoritzarà l'actuació. Per això el que cal és poder disposar d'aquests estudis prèviament i optimitzar els recursos. Amb aquests béns catalogats doncs, també hi ha el marc normatiu del que seria el decret d'intervencions arqueològiques, entenent que la majoria, sobretot en el cas de masies, atenent a les expectatives arqueològiques que presenta el subsol, tot i no ser considerat una zona arqueològica estrictament, però com té un interès arqueològic, la majoria de vegades qualsevol actuació en un bé catalogat
d'una trajectòria històrica considerable, hauràs de tirar endavant una intervenció arqueològica en el cas que afectis el subsol. Per tant, s'ha de tindre present si afectes el subsol o no. Tot això ho comento perquè la importància d'aquests estudis i aquests anàlisis, tant parietals com arqueològics, és el timing. Aquí s'han de fer, per fer aquestes actuacions, com és un bé catalogat, i les actuacions amb el bé catalogat s'han de realitzar d'acord amb l'autorització de la Direcció General, doncs això requereix un termini. I després, una vegada tens aquesta informació, ho has d'elevar perquè t'ho aprovin. Per tant, aquestes actuacions amb els béns catalogats requereixen uns protocols d'actuació que cal tindre presents per no tindre després massa sorpreses. Com hem parlat com a arqueòleg, doncs, clar, quan sents parlar d'arqueologia, doncs, potser la gent diu, hòstia, ara hem de fer arqueologia. Bueno, és el que deia, hi ha un marc normatiu que ho regula, uns tècnics de l'administració que vetllen per la salvaguarda i prevenció del patrimoni cultural del país com a bé d'interès social, i si s'ha de fer arqueologia, s'ha de fer arqueologia. L'arqueologia no és un problema, l'arqueologia és un problema si no la prepareus i la programes. Si estem parlant d'arquitectura, doncs és lògic que l'arquitectura, l'arqueologia, o l'arqueologia i l'arquitectura van de la maneta. Vull dir que si tu has d'actuar en arquitectura, i segur que si fas alguna actuació al subsol et sortirà arqueologia, tens tots els números. I evidentment, si fas arqueologia, moltes vegades doncs, t'acaben sortint elements arquitectònics. El que dèiem, l'afectació del subsol, si tu saps que en un projecte, jo he vist que una mica la presentació l'he encarregat per temes més pràctics que no pas metodològics. El tema de l'afectació del subsol, si has de fer una fonamentació, instal·lacions, el forat de l'ascensor, hi haurà una afectació del subsol. Si estàs amb un bé catalogat com a bé cultural d'interès nacional, acabaràs fent arqueologia, tingueu present, programa i cap mena de problema. Nosaltres el que parlem com a arqueòlegs, és a dir, l'últim, ho dic com a arqueòleg, com a representant del col·lectiu de professionals, l'últim que diem que s'ha de fer sempre és excavar. És a dir, si no excaves, allò es preserva. Però si excaves, excava bé. Per tant, el concepte aquest d'arqueologia preventiva, que és una disciplina també forçament estesa i consolidada, nosaltres el que sempre promovem és donar a conèixer on hi ha jaciments, on hi ha béns susceptibles de requerir intervencions arqueològiques, per tal de preservar aquestes actuacions. Però una vegada, si ho planifiques, doncs no hi ha té que haver masses inconvenients. Per lo que faria a aquests estudis històrics, el que dèiem, també en funció del seu requeriment, doncs podíem passar amb un informe, si és un bé que no està catalogat i no té cap consideració, però que recomanem, si és un edifici històric, fer aquests estudis per no tindre sorpreses. L'estudi pot ser bàsic, lo senzillet, un estudi exhaustiu ja més complet, o veu un treball de recerca. Aquí veieu les tasques que es poden fer associades amb aquest tipus d'estudis, del registre estatigràfic, a l'estudi d'anàlisi constructiu, l'evolució històrica arquitectònica, la fotogrametria 3D, anàlisi de mostreig, resenya històrica, buidatge, en funció de cada un de la columna de la dreta, aplicaríem el de l'esquerra. Bé, una mica, el valor patrimonial de les restes, doncs, evidentment, si tens una actuació en un bé que té un patrimoni arquitectònic, doncs té una entitat patrimonial que és un valor afegit. L'únic que has de fer, doncs, és reconduir-ho, tant sigui per l'activitat o ús que li vulguis fer, com a referent cultural, perquè a vegades també aquestes actuacions és perquè és un element que es vol posar en valor, o si més no, doncs, el que comentaven, els valors patrimonials de les restes no deixen de ser, doncs, un dinamitzador econòmic que s'ha d'aprofitar. La contextualització històrica sempre aporta valors afegits i, evidentment, el propi coneixement i la recerca històrica i artística de l'element. El que comentàvem una mica és parlar de l'optimització de recursos, tant de projectuals, econòmics, patrimonials, científics com socials. Tot això sempre des de la prevenció i a nivell previ. Per concloure, doncs podríem dir que a nivell dels estudis històrics l'important és poder-los fer prèviament la redacció de qualsevol projecte arquitectònic, poder disposar d'aquesta informació complementària de l'edifici sempre ajuda a desenvolupar aquest projecte. Òbviament, la participació dels tècnics d'altres disciplines és evident i perceptiva, i una mica el que
des del col·lectiu de professionals sempre recomanem és que aquests estudis es generalitzin a qualsevol estudi històric, en funció també de les necessitats que requereixin. Vull dir que si és un edifici que no s'ha de fer arqueologia, doncs no es fa arqueologia, però no s'ha de més fer donar un vistazo a quins elements de valor patrimonial hi ha. Evidentment, després també, per això també està el marc legislatiu vigent, és la preservació del patrimoni històric s'ha de garantir, tant a l'arqueològic, l'arquitectònic, l'artístic, l'històric, l'etnològic o el que pertoqui. Evidentment, també aquests estudis els plantejaven per tal de poder facilitar la projecció arquitectònica i una altra vegada insisteixo en el tema de l'optimització de recursos econòmics i tècnics. I, evidentment, poder avaluar les perspectives arqueològiques del subsol en cas que sigui pertinent doncs, tirar endavant aquest tipus d'intervencions. I res, doncs amb això acabaríem. Moltes gràcies. Ara tindríem la quarta ponència d'aquest matí, que seria criteris de rehabilitació de masies en el marc normatiu vigent. Per qüestions d'última hora, l'Anna Baldó, que és arquitecta cap de l'àrea d'urbanisme i edificació del Consell Comarcal de la Garrotxa, no podrà ser aquí amb nosaltres, i en el seu lloc tenim l'Oriol Rosselló, que és arquitecte, i també acompanyarà l'Isidre Pastor, que ja estava aquí a la taula en aquest moment. Sí, bon dia. Sí, és una llàstima que l'Anna Baldó hi comptava molt amb ella, però s'ha hagut que s'usar per manca de temps. De fet, és significatiu que la manca de temps és perquè l'administració ha fet un retall d'arquitectes municipals i estan sense possibilitat de fer més del que estan fent. L'Anna Baldó és arquitecte municipal responsable del Consell Comarcal de la Garrotxa, amb el qual tracta molts petits pobles de Sant Ferriol, de Beuda, Senyal de Finestres, i són petits pobles on el conflicte de la normativa amb les masies són realment complexos. Tot i que no hi és, jo volia marcar tres petits exemples que clarifiquen una mica el complex que és legislar o aplicar una normativa feta d'un despatx amb elements que afecten tant el territori, la societat i l'arquitectura. Un d'ells és un clàssic, que és la impossibilitat que una masia, tot i gran que sigui, normalment no deixen fer més d'un habitatge. Això ve de fa molt temps, de quan es va fer la llei del sòl, que tenia por l'administració, i en el seu temps s'entén, tenia por que es formessin el que es diuen nuclis dispersos. Nuclis dispersos fa una administració cara d'infraestructures de tots nivells. Aquesta lògica, al final, per mi, ha entrat d'una manera massa rígida i em trobo en situacions molt ridícules on una masia molt gran veiem que el pare, encara en vida, vol que el fill, que té la xicota, que està embarassada i vol viure amb ells, no pot bé. Llavors ens veiem obligats a fer, per exemple, amb una crugia d'aquest mateix mas, una cuina d'estranquis, perquè l'arquitecte municipal ha de dir cuidado que no es vegi una cuina perquè mai podrà generar dues unitats habitacionals. Per mi aquest és un conflicte que s'hauria de resoldre quan tots els que veiem fotos històriques veiem que les masies no acullen una família, acullen moltes masies, moltes famílies. Aquest és un tema, l'ús de l'habitació, de la cèdula d'habitabilitat. L'altre és el tema de la materialització. És una altra vegada el tema complicat, no? Perquè quantes vegades no t'has trobat amb una masia que diu que si es fa una ampliació el volum s'haurà de fer amb la pedra, és obligat que els volums nous es facin amb pedra. Normalment, amb un arquitecte, quan pensa això, el que està pensant és fer una paret de ceràmica o inclús pilans de formigó i forrar-ho de pedra. Però més enllà d'allò, aquesta masia es troba en el parc natural. Una altra administració, que no és l'urbanística, sinó és el de parc natural, et diu que estan prohibides les extraccions de pedra. Què tenim? Que la mateixa administració, que és d'una complexitat impressionant, s'estan contraduint. Hem de posar pedra, però no podem extraure pedra. Què fem? Anem a comprar pedra al mercat. Coses tan ridícules com transportar dues hores de camió en la pedra quan un arquitecte que està intentant maximitzar el quilòmetre zero es troba fora de joc. És a dir, aquest seria un tema de la complexitat de voler regular sobre aspectes de material sense tindre en compte com està el marc legal amb altres temes de tema extractiu, fusta, pedra o alguna cosa similar.
I l'última és un tema de tipologia i estètic, quasi, d'aquest, el que més evident és, que és molt sovint les normatives de les masies estan recollides amb catàleg de masies. I el catàleg de masies a vegades demana de, o inclús, o simplement, o segons una proposta directament, la Comissió Territorial d'Urbanisme diu aquesta intervenció no s'adequa a la tipologia original de la masia. O dit d'una altra manera, hem de recuperar l'estat original de la masia. Que algú em digui quin és l'estat original de la masia. Que amb l'assumpte hem vist més clar que la masia té una evolució. No es pot fer una foto fixa ni una foto... és una evolució i que pot anar evolucionant. I si ha deixat d'evolucionar és per temes d'una visió una mica excessivament bucòlica. Què passa? Jo sóc conscient que des que fem servir materials industrials, digue-li ferro i formigó, hem d'evitar intervindre amb aquests materials perquè sí que l'evolució no s'admet. Però sí que és una mica també el mateix cert és que si nosaltres en canvi ens mantenim amb tècniques constructives tradicionals, podríem fer evolucionar la masia com ho estava fent en el segle XIX i de sobte vam decidir que no. Digue-li llinternes, digue-li patis, digue-li galeries o temes de millorar l'habitabilitat, el bioclimatisme, que és un dels requeriments que té la societat contemporània. Amb aquests tres exemples volia simplement deixar a la taula preguntes que avui no tenen resposta, perquè no he pogut vindre, però creia que era important que si estem parlant amb la primera part de la xerrada estem parlant d'elements previs al projecte, el de la normativa i l'aplicació a l'actualitat és primordial. Si vols afegir alguna cosa. Incidir una mica en el que comentava en la meva exposició, és a dir, ja, si l'element en què s'ha d'actuar és un element catalogat, hi ha un marc normatiu que ho regula, més enllà del propi planejament urbanístic o els catàlegs de masies que especificaran els criteris més tècnics. Entenem, per tant, que qualsevol rehabilitació, com a concepte genèric també d'actuació en una masia, incidirà, en el cas que sigui catalogada amb elements subjectes a uns estudis, allò que comentava de l'article 34, doncs cal tindre present també el que estava comentant ara l'Oriol, de quins elements són aquests que s'han de tindre en consideració, quina és la realitat aquesta de la masia que s'ha de preservar, i tot això entenent que com ho recull el marc normatiu, cal, per tant, poder entrar en diàleg amb l'administració, sobretot en fase de l'elaboració i redacció de projectes, per tal de concretar aquests apartats, entenent també que dintre del col·lectiu de professionals que treballaran en el patrimoni doncs són pertinents de que comencem a pautar aquestes actuacions una mica, no diria més flexibles, però sí més obertes a poder fer una interpretació del marc legislatiu i normatiu vigent que faciliti la projecció i l'habilitat d'habitabilitat de les masies. Perquè recordeu, potser no és el tema d'exposar-ho ara aquí, ja que parlem de masies, el problema que hi ha amb la masia arreu del territori és que s'està perdent. Si com continuem fent que siguin els projectes molt feixucs a l'hora de desenvolupar, atenent aquesta salvaguarda dels valors patrimonials dels edificis que emana de la llei, doncs moltes vegades el que estem fent és no incentivar la rehabilitació, ocupació, restauració dels edificis. No sé si teniu alguna consideració, com anem bé de temps o com ho veieu. Bé, donades les circumstàncies, teníem previst que fins a les 11 teníem ponències i que a les 11 aniríem a l'esmorzar. Si voleu, com que tenim un quart d'hora, si algú vol fer alguna aportació doncs, amb el tema que hem parlat ara o del tema d'aquest primer mòdul, doncs podríem obrir una mica de debat o com volguéssiu. Aquí tenim una... Bueno, que es posin ells. Sí, el gràcies. Bé, si voleu pujar. Sí. Dos preguntes. Una, en el cas de l'anàlisi i aixecament d'edificis, que s'ha plantejat el tema d'aquella església, això a nivell tècnic penso que és interessantíssim i és perfecte i és el segle XXI,
L'altre tema que hi ha, amb edificacions que no tinguin aquestes dimensions, quin és el cost que implica fer un aixecament d'aquestes coses? I la segona qüestió, que és el que acaben de parlar de vostès, els plantejos que fan a nivell legal de les cases de pagès que estan caiguent la majoria de les vegades en tot el territori, a davant d'aquesta pèrdua d'estructures perquè estan caiguent, si a més a més d'això d'aquí el que diu vostè, si es plantegen temes de carregar moltíssim la legislació, el tema és aquest que fas, l'enderroques tota i fas una casa nova o bé en tot cas intentes recuperar el que hi ha. El gran problema és aquest, la llei, com estem acostumats a el que està passant avui dia, la llei va per davant de la realitat i aquesta és una pregunta que no sé si té resposta o no, però bueno, la faig per si un cas. Si voleu respondre. Sí, comento jo. No sé si m'escolta, comento jo el tema del preu, serà molt ràpid i molt fàcil. Una mica més que la topografia clàssica, però per contra tens milions i milions de vegades més d'informació que la topografia clàssica. O sigui que nosaltres hem comparat un aixecament de topografia clàssica amb un aixecament en laser escàner i el cost és 10% més, a lo millor un 15% més. Només. Només. En un espai, bueno, depenent de l'espai. O sigui que... El tema que hi ha és que sempre quan necessites fer una reordenació necessites un plano amb planta, amb dues dimensions, com l'arquitecte, perquè el lampista, el fuster, el ferrer, el sanitari, col·loqui totes les instal·lacions que allà dintre hi ha per poder saber per on passen, etc., i poder fer els pressupostos adequats. Vull dir, les milions de dades que vostè parla de que existeixen amb aquests aixecaments, trobo perfecte, pot ser un molt savi el tema que dius amb això d'aquí a nivell pràctic, després els artesans que han de fer les altres feines tenen tots els problemes resolts, és a dir, per qui passarà l'autovaria, costarà tant els cables, el cablejat, el desaigües, sí, etc. Al final d'aquestes dades és un model 3D complet i amb un clic pots treure i exportar tantes seccions, tantes plantes com les necessitis, o sigui que sí que és veritat que la feina inicial és més feina, sí que pot ser més preu que la topografia clàssica, evidentment, però pot generar molta més informació que després per tots els intervinents del projecte. És molt fàcil agafar aquest model i cadascú pot treure seccions i plantes per on vol i en un clic. En un clic o dos o 20, però... Sí, només dir que des del taller de patrimoni de l'escola de Pareadors, quan buscàvem fer un conveni amb alguna empresa especialitzada en aixecaments amb escan làser, precisament el que vam buscar això era perquè sabíem que hi havia hagut alguns problemes d'entrega de feines on diguéssim la feina que s'havia entregat era un núvol de punts i després havia sigut molt costós i molt complicat extreure la informació necessària final per poder fer una feina de rehabilitació, que és el que estàvem parlant aquí, de tenir unes seccions, uns alçats i uns... No? I precisament quan vam contactar amb ells els vam dir, veure, no ens conformem amb un núvol de punts, és a dir, hem d'anar una mica més enllà i a partir d'aquí poder facilitar el que normalment estem acostumats. No sé si d'aquí un temps potser ja no, s'està tot introduint amb sistemes BIM i coses d'aquestes, però encara molts continuem necessitant el que vostè deia de donar-li al lampista o al fuster un alçat, una planta, una secció del que s'ha de fer. I realment doncs sí que es aconsegueix, no hi ha problema. A partir d'aquests models que serveixen per altres coses tan boniques com hem vist avui aquí, acaben fent un model amb tres dimensions i un passeig virtual, però pels que necessitem tenir una secció, un alçat o una planta, ho tindrem igualment. Sí. No sé si totes les empreses, però en aquest cas sí. Bueno, jo, en relació a lo de aterrar, no era aquesta. El plantejament que es posava era lo important en relació a tot el patrimoni, estigui catalogat o no estigui catalogat, lo important és poder-lo estudiar, poder copsar els valors que deté i atenent al marc legislatiu que tenim i al marc normatiu que hi ha, tot està pautat. El que diem és de poder participar tots plegats els que intervenim amb el patrimoni des de la promoció, des dels arquitectes, historiadors, arqueòlegs, a poder optimitzar aquests requeriments legals per tal de facilitar
que aquestes masies que estem perdent es puguin recuperar. Això, en algun cas, doncs, doncs, si hi ha un element que pel seu estat de conservació, per l'entitat patrimonial que té, en el seu moment es considera pertinent que doncs, una vegada estudiat no es conserva, doncs no es conserva, d'acord també amb el que diu la normativa, però a priori generalitzar que és més fàcil construir de nou que rehabilitar, això tots som conscients, però entenent que per això hi ha l'administració que vetlla pels interessos patrimonials que té aquest patrimoni. Jo el que he exposat és aquestes dinàmiques, agilitzar-les per tal de promoure i incentivar les rehabilitacions de masies. Entenent també que, el que comentava abans, tot i que moltes masies no estan catalogades, però entenent que aquestes masies formen part d'un bagatge històric susceptible de preservar interès o expectatives arqueològiques en el subsol, també el temps, que és en molts dels casos d'edificis que no estan catalogats, us haureu trobat que es requereix fer uns estudis arqueològics. Jo el que comentava és, atenent aquesta realitat tan física del territori, patrimonial com normativa, i també la intervenció que hi fan els professionals, poder establir aquests mecanismes, allò de coordinació, el que he comentat abans, de la importància d'aquests estudis previs. És a dir, he posat una imatge, allò del forat d'ascensor, és a dir, normalment, si tu fas el projecte arquitectònic abans d'avaluar les perspectives patrimonials que té l'edifici, en el cas que estigui catalogat, el Murphy, que existeix, segur que on s'ha projectat l'ascensor potser és el lloc on les expectatives patrimonials són les més importants. Tot això el que fa és encarir o complicar aquesta dinàmica del procés projectual, i això doncs, no afavoreix la rehabilitació de masies. Sí, perdona, és que només el tema és que coneixem tots plegats, suposo, masos, d'aquells que no han estat catalogats a molts llocs, a molts ajuntaments, perquè està el seu estat de destrucció no els hi permet una qualificació important, i dius, i aquí què s'hi pot fer? És a dir, el tema és com llavors resols el tema d'un reaixecament o de la reutilització d'espais d'aquests. El tema no, és a dir, no és per vostè, el tema és una legislació que pogués tindre, si ha de ser a nivell urbanístic municipal, a nivell urbanístic regional, de país, etcètera, que moltes vegades amb això estàs una mica penjat. És un tema que jo suposo que no sé si vostè ha donat la resposta, però és un tema que preocupa, suposo, en molts llocs i en algunes persones directament afectades. No, plenament conscient, per això comentaven que el que cal és avançar. Vull dir que no, jo no crec que hem afrontat altres reptes i tirem endavant. Jo crec que el tema aquest del PAT, perquè això ho podem extrapolar també no només a masies, sinó que és l'arquitectura tradicional, Entraríem aquí ara també en un món que també l'estem perdent. A vegades gratuïtament, el patrimoni de la pedra en sec moltes vegades és allò, al mig d'una rotonda hi posem una barraca nova i en deixem caure 25 del terme municipal que estan, que els cal, per 4 duros les d'això, les mantenies. Una mica jo és amb aquesta línia. Ja entenc que aquí qui hauria de respondre també seria des de l'administració, veiem com s'afronta, però entenent que si el que comentàvem, si l'edifici ja ha caigut del tot, doncs evidentment reconstruir-ho tampoc és una solució. L'important és documentar els valors patrimonials que té. Si això es fa en fase prèvia, a vegades t'estalvies sorpreses. El tema del catàleg de masies ha portat, el catàleg de masies ha portat a que moltes runes que ens podien demostrar que portaven una alçada i que hi havia una cantonada, etc., que la gent podia demanar reconstruir aquell edifici.
Llavors, això no sé si lliga massa, perquè, esclar, vull dir, jo ho dic perquè en els arxius hi va haver-hi un boom de gent buscant doncs, testimonis de que aquesta cantonada, d'aquesta alçada, doncs, ja existia i tal, i si hi havia no sé quina quantitat de metres es podia reconstruir. Llavors, sembla que no lliga amb les dificultats que s'està posant, perquè jo recordo gent que havien trobat unes d'aquestes a la Quinta Punyeta, que no sabies ni com s'hi arribaven, ni ells mateixos sabien com anar-hi, però sabien que per la documentació doncs allà n'hi havia una i havien anat o havien trobat, i tu deies, qui vols de debò reconstruir una masia quan n'hi ha moltes que estan caient? La normativa a vegades no saps ben bé i el gran problema que hi ha doncs, amb les masies catalogades, perquè les masies catalogades tenen uns problemes per poder posar-se al dia, poder fer edificacions. O... Nosaltres aquí pensem, és a dir, el que volem és que el món rural funcioni i com dèiem a vegades nosaltres, no és que pensem que la masia hagi de ser un museu, no? És a dir, jo recordo això que dic, no sé vosaltres si sou de poble de Barcelona, no? Que venien els de Barcelona i deien, hosti, per què heu fet? Que heu tret aquella xemeneia tan autèntica i tan autèntica, tu, que estava tota la casa plena de fum, doncs sí, l'hem treta, no? O aquest enrajolat, que també, bueno, però sí, costava bastant de fregar, no? I hem fet un quarto de bany, i hem canviat la cuina, no? Vull dir, clar que sí, ens hem de posar al dia i vivim, i és el que volem, no? Vull dir, ara, després, hem de mirar de fer-ho, doncs, mínimament, perquè doncs, la masia, com he estat ens explicant, doncs, té una trajectòria, s'ha anat fent de forma molt raonada, vull dir, cada vegada que ha necessitat un espai l'ha fet, llavors doncs, ens l'estimem i intentem doncs, mantenir-la, no? Sí, és una llàstima que potser no tinguem, però en aquell moment sí que va sortir. I bueno, l'Oriol en parlarà perquè s'hi ha trobat. Però diu que, després tenim un debat, que aquell estava pensat. Vull dir, després del segon bloc tenim un debat d'una hora, una cosa així, i llavors doncs, parlaran més amb el que s'han trobat ells mateixos, que explicaran les... Penso que volies també. Sí, hi havia una pregunta també del senyor Vives. Volia dir una cosa prèviament. Ah. Bueno, no sé si vol. Si vol. M'agraden molt tot aquest diàleg i crec que és molt positiu el que s'està parlant i el que estem sentint avui. Verdaderament és importantíssim aquesta harmonització de la normativa, amb la realitat del problema. Què ens passa? Que s'està despoblant el camp. Que moltes vegades resulta que una masia, a lo millor a l'estranger, una masia que està en un parc, li ha tocat la loteria. Aquí, a base de tantes normatives i tants controls, tantes coses, resulta que no és viable la continuïtat de l'explotació aquella agrícola forestal o tal, perquè precisament perquè estàs dintre d'un parc i que s'ha de fer una reforma, resulta que és complicadíssim, caríssim, una tramitació molt llarga i molt complexa, per culpa, per lo que, sota el meu punt de vista, és un excés de rigidesa. L'altre dia el director general ens va fer un exemple que em va agradar molt en una altra conferència que vaig assistir, el director general de Patrimoni, que va dir que en el fons el paper aquest de control i d'això de l'administració tindria de ser d'ajuda a que allò tirés endavant. I va fer una frase que va fer molta gràcia a tothom, que el paper quasi bé tindria de ser com la llevadora d'un projecte, no? Que el que fes que d'una manera harmònica amb la col·laboració entre l'administració i els interessats i els tècnics i els propietaris i els promotors, el que sigui, pues que allò fos viable. Per aquestes coses hi ha una quantitat de coses a arreglar tremendes, perquè és tan rígid tot això. Hi ha molts municipis que això que s'ha comentat, que s'ha de tornar a construir tot en pedra, però si la pedra era l'element de mampostería que s'utilitzava i era la totxana dels segles anteriors, i llavors el que tenia diners la rebussava. Per què? Perquè si arrebussava amb encalc, que més creava preciós, perquè és un material que inclús el seu envelliment i tal és una meravella, perquè una façana de calç antiga agafa unes textures i uns colors meravellosos, i a més és una incorporació no tant de la pedra del territori, però sí de la sorra del territori, amb la calç, que és un material que fa
no sé, d'un mil anys que s'està utilitzant i que es conserva i s'endureix com i torna a ser la roca que d'on demà sortir. Bueno, tot això, resulta que ara obliguem a fer unes parets de totxana, després forrar-les de pedra, amb més o menys èxit, perquè ja qui ho fa molt bé, no? Si ho fa molt bé és caríssim. Estem construint una doble casa i això ho fem perquè hi ha una normativa que la pedra vista durant tots els segles ha sigut la que hem fet amb pedra picada, que són tots els portals, tots els finestrals, tot això que hem vist. Que després hi ha hagut diners, que no hi ha hagut diners per arrebossar-la, doncs bueno, ha quedat de pedra vista, però el coeficient de transmissió és el doble, o sigui que sota un punt de vista energètic és catastròfic. No? La Vall d'Aran era blanca, el que passa és que si han caigut els arrebossats, però ara és de pedra, bueno, i eren de pedra, doncs les bordes, perquè mira pel bestiar, una mica que es feia el que es podia, no? Però el que eren les cases, totes eren arrebossades. En fi, tot això una sèrie de pinzellades que he volgut donar, que crec que és importantíssima. I després, una última pinzellada que vull deixar també aquí, és que parlem molt de les cases i m'ha agradat molt lo de conèixer la història i tal, i tot el que trobem amb l'arqueologia, però i l'entorn, ens preocupem de l'entorn, es parla de la protecció del jardí, de l'entorn, no té de ser jardí, té de ser un entorn cuidat que no es doni de bufetades amb la casa, però que no es doni de bufetades amb la casa arrebossada amb morter de calç, que no té per què, perquè ser de pedra serà molt més barat fer la totxana amb les proporcions i d'això degudes del bon arquitecte, però bueno, arrebossada de calç i ja està, i serà 10 vegades més barata. També hi ha un món infinit a parlar amb la fiscalitat d'aquestes reconstruccions, perquè és clar, tenir de pagar uns IVAs del 21% moltes vegades perquè no en surt per altres camins més barats, pues, bueno, tot això fa que bueno, el que detectàvem, que s'estan caient les cases i hi ha gent, jo he viscut casos molt dramàtics, jo de veure que havien encarregat l'obra, després s'han tirat enrere i ara avui dia una casa fantàstica, feta a lo millor dels Morató de Vic, nissaga d'arquitectes impressionant, ara està a terra, irrecuperable totalment. No diguem res ja si entréssim a parlar de les parets de terra, de l'adob, de la pedra seca, tot això. És infinit tot això. Però el missatge que jo voldria donar és que ens hauríem de germanar molt més i arribar a aquest paper que em va agradar molt que el director general ho tingués clar, de que entre tots tenim que això surti endavant. Ara, bé, parlant del director general, només volia afegir que havíem parlat per veure si podia venir aquí, però donat el moment històric que estem vivint, van dir que fins passat no sé què, doncs que tot es quedava parat. Bé, és igual. Però hi havia interès en venir i ens hauria agradat, vull dir que se'l va convidar i ell mateix també va tenir bona intenció de venir. Suposo que el devien haver fet els pactes molt abans, diguem, aquest que va anar. Bé, és igual. Teníem una última paraula demanada aquí davant. Sí, ella. I amb aquesta tancarem ja el debat. Si passes, això que ha parlat de la importància de la pedra, els arqueòlegs hem patit això, perquè jo m'he trobat que s'han desmuntat masos per les pedres. Després, bueno, aquelles pedres estan al poble, amb cases molt maques, llavors tu buscaves el mas i aquell mas ja no hi era. Això ha passat. Reutilització de pedres, de masos arqueològics ensorrats per refer doncs, cases amb pedra, com deia ell. Aquestes no els costava gaires diners. Igual, teníem aquí una paraula demanada. Sí. Bon dia. No, una mica, de fet, ja ho han anat comentant, no?, les altres persones, però venia arrel del que ha explicat l'Oriol, no?, que parlava de com la normativa que tenim ara mateix a vegades és com que no s'acaba d'adequar les necessitats reals que hi ha en el camp a l'actualitat. I bé, aquesta normativa es va fer amb molt bona intenció en el seu moment, era la intenció de protegir el patrimoni, de protegir el nostre entorn, de protegir el sòl no urbanitzable,
però bé, hem après, no?, amb el temps, ja portem uns anys, llavors ara estem veient que aquesta normativa doncs, té algunes limitacions i que a vegades pot arribar a impedir més que no pas ajudar allò que es proposava. I bé, no? Ara em sembla que s'està definint una nova llei del sòl no urbanitzable. Sí, ja, si en parlem després, perquè m'hi has fet pensar en aquest tema. D'acord, doncs era, bueno, no? Em sembla com un tema que ja que estem parlant de masia i territori que cal, no? Que cal que hi hagi debat, que generi debat i que parlem tots junts perquè es definirà aquesta nova llei i si no hem arribat a trobar no? Com aquest consens o aquesta entesa entre el patrimoni, els nous usos i el que està vivint i tota la transformació i totes les necessitats que ja no són urbanitzables, si entre nosaltres, els tècnics de les diferents disciplines, no aconseguim entendre's i establir aquest diàleg, ens trobarem possiblement amb una llei que novament suposarà més límits que no pas ajudes. I llavors, com moltes gràcies per aquestes jornades, per donar l'oportunitat d'aquest debat. Com que després tenim un debat, que és el que estava pensat, ja hi tornarem a parlar sobre aquest tema, que em sembla que ens interessa a tots.